Bones, estem en una nova entrevista del podcast de Pro Auto Cupra i com podeu veure avui estic més acompanyat de lo normal, que normalment tenim un convidat, però avui en tenim dos. Estem amb l'Edgar Caselles i amb Alba Albert de E-String, que és un grup de música. Què tal, nois? Molt bé. Molt bé. Per no explicar-ho jo i no posar en context a la gent, què és E-String? Qui vulgui. Comença tu, que... Doncs E-Strings és un nou concepte musical que neix de la voluntat d'acostar la música clàssica al públic, però de fer-ho d'una manera, jo diria, autèntica, no? Perquè és un quintet de cordes elèctriques amb teclat i bateria elèctrica i hem trobat la manera de mesclar uns temes que són reconeguts per tots nosaltres perquè van des del pop, el dance, el rock i són mesclats doncs, amb música clàssica i el nostre concepte és aquest. Dins d'aquest grup hi ha sempre diferents rols. Tenim a l'Edgar, que toca el cello, i tu, Alba, que ets l'experta en comunicació, la que porta la comunicació al grup, no? Sí, soc la brand manager de Gia Productions, que és l'empresa que hi ha darrere d'E-Strings, i em dedico a això, al manejament i a la comunicació d'E-Strings. Edgar, he llegit que aneu de música clàssica, el pop, el rock, el dance i amb ritmes llatins també, i hi havia una frase a la vostra web que era de Beethoven a Rosalía. Com és això de tocar quasi tots els pals que hi ha en la música? Bueno, al final, com deia Alba, volem fer que la música clàssica arribi al gran públic. Llavors, clar, ho hem de fer d'una manera amena i això doncs és, com bé ha dit l'Alba també, tocar temes molt coneguts, molt mainstream, però amb aquests temes els barregem, posem peces clàssiques també molt mainstream, molt conegudes, que de vegades estem tocant, jo què sé, el cànon de Pachelbel i et surt Avicii per allà, i esclar, la gent diu, ostres, aquesta melodia clàssica em sona, però no sé què és, però em sona moltíssim, per tant ja agrada, i l'Avicii ho acaba de rematar. Sí, és com a grans obres clàssiques, suposo, donar-li un toc més modern. Sí, exacte. O sigui, les obres clàssiques més hit, més populars que hi ha. Vull dir que tu hagis pogut escoltar una pel·lícula o una sèrie, vull dir que has sentides. O sigui, totes les peces clàssiques que toquem, o quasi totes, segurament, les hauràs sentit. I una pregunta, jo quan ajunto diferents coses, diferents temes, diferents àmbits, jo sempre tinc com la por de, si en lloc d'englobar-los a tots, el que farà és que alguns siguin més reticents a entrar o no, en quant a públic. El fet de tocar com tots els gèneres i ajuntar-los, dieu que és per tenir més públic. Hi ha algun punt en el que us faci l'efecte contrari d'algú que digui vale, a mi m'agrada molt la música clàssica però no m'agrada que s'ajunti amb música techno? És a dir, el projecte no és enfocar per tenir més públic, perquè és un projecte que neix per fer gaudir al públic que segurament no està acostumat a sentir música clàssica, també fer-lo gaudir d'aquesta manera. Jo crec que la cosa és que ets en un espectacle, no? Perquè en diem que és un show, no és un concert, perquè no és hi ha un disseny de llums, ells van vestits... Una mica caracteritzats. Sí. Llavors, és un espectacle molt pensat i és un viatge, jo diria que és un viatge, no? Per tant, no ets conscient que, o sigui, no se't presenta no se't presenta la Simfonia del Nou Món de Dvořák amb el moviment complet, no? Per tant, és com que de cop te la trobes, però ha sortit una estona, uns segons, i llavors torna a sortir. Sí, és com l'input, no? Que dius, mira, aquesta cançó, aquesta... I vas com saltant i diferents emocions. Realment, tornant a la pregunta que feies, sí que sempre hi ha haters, no? O puristes, no? Que diuen, ostres, la música clàssica tocada amb instruments elèctrics, què és això? Es posen la mà al cap. Estem al 2024, vull dir... Reinventar-se o morir, no? No ho sé.
si es fa amb qualitat les coses, no? Sempre que es facin amb qualitat. Total. Hi ha una cosa a nivell tècnic, no? Que és de les coses que suposo que com a músic vosaltres us Nivell tècnic- explotat el cap a nivell tècnic de tocar clàssic amb instruments elèctrics. Clar, molta gent Una es pensa, dificultat. violí elèctric, un cello elèctric, és molt més fàcil que un cello acústic, no, i tal. Sí. No té res a veure, és com tocar una guitarra clàssica, no, com que tocava en Paco de Lucía, o tocar una elèctrica de collons com fa l'Slash dels Guns N' Roses, no? Vull dir, tot té la seva dificultat. I en el cas de la corda fregada també no té res a veure. Passa que, clar, els clàssics són molt d'usos, els clàssics. No? Llavors és com, va, és un cello elèctric, això és fàcil. Bueno, és el típic dels pares que fas alguna cosa i diuen no, a la meva època era molt més perillós, o era molt més divertit, o era molt més a l'engròs, doncs la gent ho vol tot com era abans i no com és ara. No? Ens costa canviar. Sí, els canvis fan por. Abans d'entrar en la dificultat d'adaptar aquestes cançons amb una posada en escena més moderna i tal, com neix aquesta idea? Això és secret de sumari, això, Ho expliques tu, ja què expliques? Sí, no, Mira que és una pregunta bàsica de totes les entrevistes. no, és molt fàcil, ara fent broma, perquè està fent un broma. procés... És a dir, no ets un solista, no ets un cantautor que comences a fer les teves cançons i algun dia o altre les treus a la llum o no, i fas carrera musical o no, amb més o menys dificultats. Nosaltres naixem segurament la idea neix fa molt temps, però fa un parell d'anys que la comencem a executar. Aquest senyor d'aquí va ser una mica qui va tenir la iniciativa juntament amb en Jaume, que és el gerent de l'empresa, diguéssim, doncs que es van posar a treballar en un projecte amb aquest objectiu, no? I si no m'equivoco, vam començar... Sí, una mica això, en Jaume, el director general, tenia ganes de fer alguna cosa nova, no? De trencar una mica amb tot plegat, però sempre dins d'una qualitat, no? D'un bon fer. I llavors, com que sabia que jo tocava el cello elèctric també, em diem si podríem fer alguna cosa amb la clàssica també, amb l'elèctric. I poder ja fa 3 anys i mig o 4 que en vam començar a parlar i fins fa 2 anys doncs no vam començar el show, però sí una mica això. Sí. És un projecte que no ha nascut tancat. És a dir, des del moment en què vam començar a plantejar-nos tot això i executar-ho, no? El primer videoclip que vam gravar, que no té res a veure amb el show que tenim ara, no? Vam començar que només érem un quintet de cordes amb bateria, llavors va haver-hi canvis amb la bateria, la fem acústica, la posem elèctrica, hi posem un teclista, no hi posem un teclat. O sigui, és un projecte que va naixent i anem construint amb tot això. És un espectacle molt nou, vull dir, és que anem a buscar referents i no en trobem. No n'hi ha de referents, al país no n'hi ha. El que estem fent, no, ni al país i al món, és que en pots trobar algun, però realment amb el que fem nosaltres de barrejar música més moderna amb clàssica no existeix. I a part que, clar, portem bases... És tot un tinglado molt bèstia que costa molt de trobar referents amb això. Llavors això vam començar agrupant, llavors vam encarregar uns arranjaments, vam començar tocant, després vam fer unes bases... Jo diria que fins fa potser uns mesos, gairebé un any, no tenim aquest producte tancat perquè llavors vam fer tot el disseny de llums, tot el disseny d'escena, el vestuari, per tant, ara sí que podem dir que és un show que tenim tancat. Sí. Clar, és curiós perquè t'imagines com neix una banda, per exemple, de rock i acaba sent 4 amics en un pàrquing d'una casa tocant malament o com poden, i aquest neix una mica més com amb una vessant més empresarial, perquè has dit, amb en Jaume vau tenir la idea i abans de que sigui un producte tancat ja teniu que sí les llums, que sí el vestuari, o sigui, és com començar ja sent molt professionals des del principi, no? Era la premissa que teníem i que sabíem que, o sigui, la Gio com a empresa, si ho diem així, és
és una empresa que funcionem amb aquesta premissa, no? De qualitat, de voler fer coses diferents. Llavors ja neix amb això. No concebíem que això sortís d'una altra manera, no? I aquí també segurament és una de les, tot i que per mi és una qualitat, també és una de les dificultats, perquè llavors això és un producte que ve vestit amb moltes coses i no és un grup d'amics que dius, bueno, anem amb una samarreta o amb una guitarra o amb un no sé què i anem fent, no? I clar, llavors a l'hora de vendre-ho és un producte que estem començant a rodar, que tenim una empresa de manejament que ens acompanyen també des d'ara fa uns mesos i que estem començant a voler-lo rodar més del que l'hem rodat fins ara, però que estem en aquest camí. Edgar, perquè per la gent que no us conegui, explica'ns com està conformat el grup pel que fa a músics i quin sentit té que hi hagi tants instruments, tants altres. Si és que té un sentit real o és més per les peces que heu anat introduint. Sí, o sigui, som un quintet de corda fregada, hi ha 2 violins, per tant són melodies agudes, hi ha una viola que és tessitura mitja i hi ha 2 cellos, que els cellos, com que són molt versàtils, tant poden fer melodies agudes com melodies molt greus. Per tant, amb els cellos sempre ens tornem al baix, diguéssim. Estira flors, estira floretes. No, el cello és un instrument molt polivalent. Tu no és perquè el toqui jo, i agrada molt, és un instrument que agrada molt, però alguna cosa serà. Ja t'hem portat perquè eres molt polivalent. Exacte. I clar, això forma tot el gruix harmònic, que aquest gruix harmònic també està com abraçat per unes bases que es van tirant, clar, tot va amb claqueta. Això fa que anem tots junts, perquè estem posats en línia recta, que normalment els clàssics, si us hi fixeu, sempre ens hem de veure entre nosaltres pels atacs, per anar junts. Doncs aquí estem posats en línia recta, per tant anem amb claqueta. Claqueta vol dir que aquí a l'orella tenim tac, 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 el tempo, el ritme. I a part d'això hi ha un teclista, que també és el productor musical, que és l'Adri Guiardo, que també ens fa un coixí harmònic amb el teclat, a part de fer melodies, i llavors tenim un bateria elèctric també, que porta el ritme, tot i que anem amb claqueta, però fot la xitxa del ritme. Per la gent que potser no està tan posada en anglès i tal, el nom és strings és corda, i la E no és que sigui un model de Cupra, per exemple, sinó que és de cordes elèctriques. És de cordes elèctriques. També perquè la gent es situï. La E ve d'elèctric, sí, ve d'aquí. T'agrada el nom, a tu? Jo, el primer que el vaig sentir, vaig pensar, té més nom d'un autòmata que d'un grup, però després al veure els vídeos i escoltar la música, clar, vaig trobar-li el sentit que sigués així. O sigui, de primeres no se'm va connectar la neurona de que era un quintet de corda elèctrica, tot així. Fins que no ho vaig veure no li vaig trobar sentit. És veritat que vam buscar molt, amb el logo vam buscar molt que es veiés, o sigui, que es veiés que és un concepte modern d'alt, no? Sí, o sigui, si una cosa es veu és que està tot molt treballat al mil·límetre, o sigui, el logo, el nom, tot. Gràcies. Abans has comentat que vau encarregar els arranjaments. Jo vull saber com és això, perquè, per exemple, parlant amb en Cesc Sant Salvador, que al final és un cantant que fa música ell, amb la guitarra, una cosa més tradicional. El coneixem. El coneixeu? El coneixem bé, sí. Doncs al final el procés creatiu és més senzill, bueno, té la dificultat d'haver-ho de crear tu de zero i tal, però el procés d'agafar músiques que ja existeixen, ajuntar-les, se'n fa, almenys a mi que no soc músic, més complicat, no? Clar, són músiques que estan compostes molts cops per gran orquestra o dir que el conjunt instrumental és diferent a cadascuna d'elles, no? No és el mateix això una sinfonia clàssica que Avicii o que tothom compon per als instrumentistes que porten. L'Edgar us ho explica, això. Sí, jo crec que el nostre arranjador és un compositor català de prou anomenada, és en Jordi Cornudella, potser no us sonarà a vosaltres, però dins de l'àmbit de clàssic i tal, és molt conegut. Llavors, quan se fa l'encàrrec,
tu li passes un seguit de temes, que dius, ostres, aquests temes molaria que hi fossin. La decisió dels temes va ser nostra, és a dir, va ser, aquests temes hi han de ser. Llavors, tu fins i tot li pots passar també tant els temes clàssics com els moderns, Però llavors, clar, ell és el creador que fa els arranjaments, per tant, de vegades diu, ostres, no me funciona aquest tema, això no es pot barrejar. Llavors ell també aporta el seu valor, no? Al final jo crec que una mica com un paral·lelisme seria tu tens un pintor, fas un encàrrec al pintor que et pinti aquest Cupra, no? Llavors tu dius, vull que es vegi que és un cotxe. A partir d'aquí pot pintar de mil maneres. Doncs al final també el mateix, vull que se senti la melodia del Michael Jackson o de tal, però Com ho vesteix. Sí, però depèn de cada... Posa el seu... És una persona externa al grup o forma part del grup? És una persona que ha format part en el procés inicial, segurament, però que ara, actualment, doncs... És a dir, jo crec que tothom hi està implicat, no? Perquè hi ha molta gent que ens ha ajudat durant tot aquest transcurs de temps i ell hi va estar molt implicat al principi, que era quan tenia la feina, que era quan s'hi havia d'implicar, no? I ara, cada vegada més, doncs, quan tu com a compositor ja has fet els temes, doncs sí, pots escoltar-los, però la feina grossa està feta. I hi ha un tracklist, és que no sé ni si es diu tracklist perquè al ser diverses cançons en una, no sé com es separa això en el vostre cas, però per exemple en un concert de la Taylor Swift, ara que va anar al Bernabéu, doncs potser canta 30 cançons. En el vostre cas també separa, per exemple, en 10 cançons, perquè també suposo que seran més llargues, o al ser diverses cançons dins d'una cançó no està separat així, està com tot englobat en un conjunt? No tinc ni idea. El show té 4 blocs. De fet, intentem sempre... Strings, el show en si es pot adaptar, no? Tant podem anar a teatres i auditoris i fer el show d'1 hora i 10 minuts o una cosa així, i és amb tot, doncs, amb llums, amb tot plegat, i és un show que té 4 blocs, buscant una mica com quan expliques un conte, no? Que hi ha la introducció, el nus i el desenllaç, doncs buscant una mica que el show tingui sentit i fem 4 blocs. Dins aquests 4 blocs hi ha el que diríem potser 3 o 4 temes en funció de cada bloc, que dins d'aquests 3 o 4 temes hi ha totes les cançons o totes les melodies que estan incloses aquí dins. Llavors, quan que molts cops ens passa això de però què tocareu, no? A la clàssica és molt fàcil perquè fem programa demà i posem allà la sinfonia de no sé què, o un concert per violí de no sé quantos, però aquí no ho fem. Jo, justament, quan em pregunten, dic no fem programa demà, que la gent s'ho trobi, que no sàpiguen què es trobaran, no? Però sí que és veritat que a l'hora de descriure el que hi ha, doncs descrius això, aquest tema, que forma part d'aquests temes d'aquest bloc, i expliques quines són les cançons que s'hi trobaran. I us trobeu que podeu fer molts concerts fent les vostres cançons que més, o sigui, tal com a vosaltres us agraden, és a dir, ajuntant diferents estils, o us demanen molt lo de no, volem només música clàssica, o no, volem només... És que no és negociable. No és negociable? No. Bueno, ho dic... És un producte. Llavors, fins i tot alguna vegada ens hem trobat podeu venir amb 3 músics? No, és que som 7, saps? Perquè és que és el que dèiem, per nosaltres és superimportant la qualitat, o sigui, no fem cultura a qualsevol preu, no fem música a qualsevol preu, perquè creiem fermament que això ho hem de fer bé i que de la mateixa manera que som capaços d'arranjar uns temes clàssics amb instruments elèctrics, ho hem de defensar bé això i ho hem de fer bé. Llavors, això és així, no? I com a molt pots adaptar ara, per exemple, tenim un concert a mitjans de juliol o finals de juliol que ens van dir necessitem fer un arranjament nou. Llavors vam dir d'acord, nosaltres fem l'arranjament però ens n'encarreguem nosaltres, que és qui passem el control de qualitat d'això, no? I llavors és el que deia, aquest show es pot adaptar tant a teatres i auditoris com fer-ho a l'exterior que no hi hagi el nostre disseny de llums o que sigui qui sigui però que es pugui adaptar. O sigui, amb això sí que ens adaptem, però no ens adaptem ni amb nombre de músics ni amb nombre de cançons modernes o clàssiques perquè llavors és una altra cosa, no és strings. Jo ho deia més que res perquè, per la gent que no ho sàpiga, heu tocat al Circuit de Catalunya per MotoGP, Fórmula 1, i ara no recordo ben bé si era MotoGP o Fórmula 1, però vau tocar l'himne, sí, tots dos llocs, els segadors, que al final
no dona llibertat a de cop posar... Vull dir que no us demanessin també shows d'un estil i també els féssiu. Hi ha 3 línies en aquest sentit, no? O sigui, nosaltres com a concepte tenim 3 línies d'espectacle. La primera és el show, la segona és la de music, que n'hi diem, que és això que et deia, no? El concert amb la música, i llavors ens adaptem si és a l'exterior i posem unes llums més bàsiques, però no hi ha el nostre disseny de llums, i llavors hi ha la part d'esdeveniments. En aquest cas, en el cas del circuit de Catalunya, que hi hem anat diverses vegades, hi hem anat a MotoGP, hi hem anat a Fórmula 1, hi hem anat amb el circuit d'Ale Mans. En aquest cas, ells volien, a part d'un concert privat o de 4 o 5 temes que fessin privats per la gent del circuit, que en el moment de la sortida, ells sempre ho fan, que es toquin els himnes, no? I en aquest cas ho vam fer i ho vam acceptar perquè entra dins d'aquesta tercera línia que per nosaltres també és important. Però sempre amb aquests músics i sempre amb aquesta qualitat i aquests arranjaments d'aquests himnes no va ser que els músics diguessin això sona així i toquem, no, sinó que es va arranjar expressament. Parles molt de la qualitat i d'una cosa de la qual presumiu molt és de tenir una posada en escena única. Per la gent que no hagi vist mai un espectacle, com ho has definit abans, que no és ben bé un concert sinó un espectacle, un show vostre, què es trobarà si l'heu encoratjat a venir a un espectacle vostre? Què es trobarà? O sigui, com és un espectacle d'estring? Bé, jo crec que costa molt estar sentat perquè comencem ja amb molta canya. O sigui, l'espectacle visual és molt bèstia també. Tenim uns partners que és Noxfera que són brutals i llavors fan tot un espectacle de llums que amb això ja no et quedes indiferent. I és com que no tens temps de... O sigui, tota l'estona t'estem posant melodies que no tens temps de relaxar-te en cap moment del... Hi ha algun moment de l'espectacle que sí que toquem alguna cosa com molt més tranquil·la, un shallow, però després tornem a pujar, vull dir que és com constantment tens... Hem buscat una narrativa. Llavors està molt pensat el moment del shallow, el moment del knocking, no? És un moment que baixa però per llavors arrencar la recta final cap amunt. És un tipus d'espectacle o producte, digue-li com vulguis, que és que fins que no el veus no... T'ho puc explicar i et convenci i tal, no? Però que ho has d'anar a veure. Heu de venir a concerts. És com si et diuen en un restaurant, ostres, aquest restaurant és brutal. Però ho has de tastar, no? És el mateix. Doncs pels que vulguin tastar el vostre restaurant, pròximes dates que la gent pugui tenir en ment, suposo que la persona encarregada de comunicació ho tindrà més present, que també els músics a vegades... Sí. Hi ha coses que estem en moment d'anunciar temporades, no, diguéssim, funcionem una mica amb temporades. Aquest estiu tenim 2 concerts a finals de juliol. Un és un esdeveniment privat que és amb la Fundació Dalí, que és sota la cúpula això és un secret, sota la cúpula del Museu Dalí farem un show. Que guai. I just l'endemà estem a Salt i segurament al setembre estarem al Teatre Girona, però són coses que seguiu-nos a les xarxes i us ho podrem explicar. Les xarxes? Sí, les xarxes són eStrings Music, que ho podeu buscar a Instagram i Facebook. eStrings, la I és una E? Sí, la I Strings. Sí, jo abans ja he dit eStrings perquè quedés clar. eStrings, sí. Això. Sí. Doncs ja encarant la part final de l'entrevista, tinc una pregunta que és doble. Començo amb tu i després la segona que és una mica més difícil, te la deixo per tu, Edgar. Guai. En quin punt està el projecte ara? Quina pregunta més difícil. Doncs la següent és pitjor. Doncs digue-li tot a Vaig estudiar. El projecte està en un moment que, malgrat fa molt temps que hi estem treballant, jo diria que és un renaixement, no? Que és un nou inici, perquè jo crec que estem molt contents de la feina feta fins avui i ens toca ara sí fer camí per fer-ho extens a tothom qui ens vulgui conèixer. Jo diria que el moment és aquest, no? En un punt molt dolç en quant a projecte i en quant a resultats artístics,
i en un punt de creixement no nostres, perquè el creixement artístic ja s'ha fet, quan hem començat a treballar doncs, que si amb les pedaleres pels instruments, que si amb els arranjaments, amb l'acting, amb milions de coses que no es veuen aquí darrere, però que ens toca ara fer un creixement a l'exterior i ensenyar tot això que fa tant temps que estem treballant. Perquè ho entengui, podríem dir com que les bases estan molt ben fetes i molt ben treballades i ara toca construir la casa, no? Per exemple? Exacte. Tenim uns fonaments ben anclats i ens toca doncs, poder ensenyar. Sí, o potser fins i tot... No, la casa està construïda, però el que passa que ara l'hem de vendre, no? Vale. Potser? Jo diria Està això, la casa, sí. Jo diria això. A vendre la casa. Exacte. I tu, Edgar, és una pregunta que solo fer i és més de cara al futur i que realment no pots saber, però on t'imagines el projecte, inclús tu dins del projecte, d'aquí a 2 anys, per exemple? O sigui, quina és la projecció que li veus? D'aquí 2 anys... Bueno, 2 anys és temps, Sí. Per això et pots flipar, si és temps. Sí. Passa que 2 anys passen molt ràpid, són com 2 temporades, però jo crec que d'aquí 2 anys segurament estem fent gira per Àsia. Per Àsia? Sí, per exemple. Però gires mundials, jo crec. O sigui, crec que és un producte que ha de sortir d'aquí. Vull dir, veig portant strings a grans festivals, potser d'Àsia o dels Estats Units o inclús a Europa, no? Però crec que als Estats Units o a Àsia hi ha força mercat d'això. Això anava a preguntar, que si creus que fora és un producte que es pot arribar a valorar més que aquí. Que aquí vols dir el país o Europa o... Jo estava pensant més en nivell Espanya. Vale. És un producte que hem buscat o sigui, amb l'objectiu de dir neix aquí, però que pugui ser internacional. Però i més enllà de que pugui ser internacional, que inclús sigui millor com a internacional que com a nacional, en quant a... O sigui, hem de pensar que un cello elèctric... Heu vist mai un cello elèctric, vosaltres? Sí, mirant els vídeos. Clar, Però sí que no havia vist, sí. Vale, ok, tu sí, però hi ha moltíssima gent que fins que no ve al show mai ha vist un cello elèctric, no? Bueno, és un instrument que fa 25 o 30 anys que existeix. I llavors, clar, aquí és com complicat trobar un luthier que faci instruments elèctrics o fins i tot aconseguir un model comercial d'un instrument elèctric. Però als Estats Units, estiria a remenar, és un altre món. O sigui, estan molt més avançats, per exemple. I això també fa que tinguin l'orella més habituada, no?, a aquest tipus de sons. Sí, o que puguin sortir més grups o que estiguin més habituats, exacte, en general. Sí. Aquí anem una mica enrere amb això, amb el tema aquest elèctric. Ja per acabar, última pregunta, per si hi ha algú que encara no l'hem acabat de convèncer que vagi a alguna de les dates que hem comentat, vull que dieu cadascú un vídeo, una cançó o un àlbum que tingueu penjat a internet que pugui anar, veure-ho i que ja estigueu tranquils perquè l'haureu convençut segur. Jo crec que podeu entrar al nostre YouTube i tenim un vídeo que és un teaser de 3 minuts que allà ho expliquem tot. Vale. Edgar? Sí, jo crec que això, vull dir, és que... Sí, vull dir, m'atreviria a dir que vinguin al concert i que si no els agrada, que em vinguin a buscar i els hi torno els diners. O sigui, estic així de convençut, segur que els agradarà. Vull dir, sí, poden buscar a xarxes, ja tenim diversos vídeos i que veuran l'essència nostra, vull dir que... Més hi ha una cosa que no hem destacat, però crec que és superimportant, que a més l'Edgar sempre em fa bandera d'això, que és que... O sigui, és un projecte que crec que sabem transmetre el bon rotllo que hi ha entre l'equip, que aquest bon rotllo es transmet a l'escenari. Sí, realment, el que dèiem abans, no? Que deies, quan un grup comença, no? És un grup d'amics, tal... Aquí també som amics, també. Sí, malgrat que sigui com amb un inici comercial no, però empresarial, segueix sent un grup d'amics, no? Sí, ja ens coneixíem tots, tothom està molt buscat dins d'aquest grup. O sigui, l'essència és la qualitat, evidentment, però és el bon fer i la bona entesa de tots nosaltres. Sí, o sigui, músics, gestors... Dins i fora. I quan esclar a l'escenari es nota molt això. I el fet de que sigui un producte tan treballat
tampoc no li treu aquesta màgia, no? Entenc, de que són amics, de que s'ho estan passant bé amb amics. No, per res. Al Són contrari, no? musicassos, tots ells. Sí. Doncs jo no sé la gent que haurà vist això, però jo ja estic totalment convençut. Vindràs a Salt? Miraré totes les dates que ha dit i la que em quadri més, doncs aquella. A la Sal, a l'estiu. I espero que molts dels que ens vegin m'acompanyin. Moltes gràcies, Alba i Edgar, per passar pel nostre podcast. A tu, gràcies per convidar-nos. Més faltaria. I res, si voleu enviar un missatge a la gent o si ja esteu... Jo crec que ho hem dit tot, no? Doncs fins aquí. Moltes gràcies i adeu. Gràcies. Adeu.